Aquesta moció és una proposta que va fer Aulesa Oberta en Comú Podem i vam pensar que anava amb el nostre posicionament i que era molt interessant. Bàsicament, el que es concentra la moció parla del tema del reconeixement a que la gent es puguem equivocar. I concretament parla del tema de la zona blava a Olesa de Montserrat. Qualsevol persona ens ha passat o ens pot passar que anem a clicar el número de la matrícula i amb aquestes pantalles tàctils, que a més no estan en molt bon estat de conservació, puguem equivocar-nos en algun número i després ens arribi una sanció per una cosa que hem pagat i no ha estat voluntària. Aquesta moció, en principi, havia d'anar al ple d'octubre, però l'equip de govern, entenc, CUP, Bloc, Junts i Esquerra Republicana de Catalunya van demanar un informe a secretaria. I amb aquest informe, que ho van llegir de manera en diagonal, van dir que no es podia portar a ple i llavors vam tenir que esperar que el Parlament de Catalunya aprovés pocs dies després una llei perquè es veiés tot el sentit que tenia aquesta moció. I què deia l'informe de secretaria? Era un informe molt extens, era bastant encertat, però el que venia a dir que el ple no tenia la capacitat per dir-li a un funcionari el que havia o no havia de fer, però sí que deia que les competències finals estaven en l'alcalde o el regidor delegat, que els informes de la instrucció no són vinculants i mitjançant un informe contradictori per avalar la decisió de l'alcalde o el regidor delegat en aquesta funció es podia prendre altra decisió que era la de sí o sí decretar que qualsevol error de matrícula a la zona blava vingués aparellada de la corresponent multa, sense tenir en compte cap al·legació. Què va precipitar, suposo, i estic molt segur d'aquesta moció? Que no contents amb sancionar qualsevol error, ho van posar en un cartell groc amb lletres vermelles i negres que encara a dia d'avui consta aquest pivot i que diu: asseguris d'introduir correctament la matrícula del vehicle. Els errors en la matrícula seran objecte de sanció. Això, si no és una intromissió en la feina de l'instructor o la instructora de part de no sé qui, no sé què és. I això és una cosa que deia l'informe de secretaria. Suposadament la moció, el ple no podia, que és la màxima autoritat política de l'Ajuntament d'Olesa, no podia dir-li a l'instructor o a la instructora què havia de fer, però en tots els pivots aquests de pagament s'ha posat una enganxina per dir-li, precisament, per recordar-li a l'instructor o a la instructora que quan li arribi una multa de la zona blava per un error en clicar la matrícula, allò s'ha de sancionar. No sé, sembla una mica contradictori. I per això era pertinent a dia d'avui portar aquesta moció al ple, perquè no s'ha subsanat l'error. Aquesta enganxina, que ha sigut falsa des del primer dia, ha sigut una enganxina que tenia el que era un redactat que és fals, perquè jurídicament totes aquestes denúncies s'estan guanyant. Quan és un error no voluntari, normalment el que són, quan s'arriba al procediment jurídic, la gent sol guanyar aquestes demandes. Què deia l'Ajuntament amb aquesta enganxina? No fa falta que facis al·legacions. Li està traient a la gent la seva oportunitat i capacitat de defensa amb una falsedat. I ho era fa 2 mesos
I jo és avui, més a més, quan hi ha una llei del Parlament que es va aprovar recentment, crec que el 5 de novembre. Si m'equivoco en un dia o dos no passa res. I què passa? Algú podria pensar, ostres, s'ho ha fet venir bé el regidor Jordi Martínez per presentar aquesta moció, però crec recordar que fa mesos i mesos que parla en comissions i cada vegada que podia parlava d'aquest dret a l'error de la ciutadania. L'equip de govern, CUP, Bloc, Esquerra Republicana de Catalunya i Junts per Olesa no van voler escoltar-lo. Era una cosa molt raonable que ja s'estava fent en els altres ajuntaments i aquí van decidir no escoltar-lo. Una data, 9 de juliol de 2025. El PSC, Esquerra Republicana de Catalunya i Comuns, Catalunya en Comú, presenten al Parlament de Catalunya una proposició de llei, que és la del dret a l'error, entre d'altres coses, però ens centrarem en aquest sentit. I mentre tot això estava succeint, les sentències jurídiques anaven cap a un costat, aquí vivíem en una illa de sancions. No van voler permetre que la gent tingui el dret a equivocar-se. I per aquest motiu, encara que alguns votaran de manera forçada perquè hi ha una llei que poc menys que obliga, no està de més que aquí en Olesa de Montserrat, en el ple, en la seu de la sobirania política d'Olesa, diguem, els que des del primer moment vam estar al costat de la gent i en contra d'una actitud punitivista i reconeixent que la gent es pot equivocar i això s'ha de tenir en compte en les al·legacions, i la gent té que saber els partits que fins que no els han obligat estaven en contra de que la gent es pogués equivocar i estaven a favor de la punitivitat i de que la gent pagui. Aquesta exposició hagués sigut una altra al mes d'octubre, però davant el bloqueig, ja dic, per una lectura que van fer en diagonal de l'informe de secretaria, es va bloquejar l'accés d'aquesta moció al mes d'octubre. Bueno, en primer lloc sabeu que tots Ciutadans és totalment contrari a Olesa Oberta, no tenia el mateix polític, no? Però ja en la comissió ens van afegir aquesta moció, perquè la veiem realment una moció molt important i realment que beneficia al ciutadà, perquè penseu a més que nosaltres som l'administració més propera a la gent, som a l'Ajuntament, els que estem més a prop de les persones i tots tenim dret a equivocar-se. Qui és que no s'ha equivocat alguna vegada? Vull dir, tothom ens equivoquem i hem de buscar les fórmules que siguin necessàries perquè si ens hem equivocat, dir, sí, ens hem equivocat, i l'administració ha de ser la primera, i més nosaltres com a Ajuntament, que són els més propers a les persones. Jo volia dir moltes coses, però crec que la paraula i el que és el que ha fet la moció aquesta, sigui conjunt amb el senyor Martínez i el senyor Samuel, però bueno, diré un fet. Jo he tingut la sort, o la desgràcia en el seu moment, de patir una multa amb una població, no diré quina és perquè ja la vaig dir a la comissió i aquí no la tornaré a dir. Em van fer una multa perquè em vaig equivocar amb el número en la matrícula i em va vindre una multa a casa i dic, ostres, però si jo vaig posar el tíquet, vaig buscar i com m'agrada molt guardar les coses, perquè a vegades, veus, valen la pena, vaig trobar el tíquet. Bueno, doncs dic, vaig a fer el recurs. Vaig fer el recurs i que bé, em van contestar i tot. I em van dir, no pateixi, que aquesta multa s'ha tret. Vostè té raó, havia pagat el tíquet i el que no podem és cobrar tíquet i cobrar una multa. Con la qual crec que és el que hem d'agafar precisament el bo que fan altres poblacions i el que és bo està bé per Olesa i pels ciutadans d'Olesa. I per això ciutadans, a pesar del tarannà polític d'altra formació que s'estan presentant, doncs votarem a favor i ens hem afegit totalment. Moltes gràcies.
Gràcies, Samuel, i gràcies, José María. Avui portem una moció al ple que sincerament no caldria portar-la, perquè amb sentit comú doncs aquest tema estaria solucionat i és molt senzill, perquè parlant de la llei de l'error, però en aquest cas concret, com diu la moció, era un error tan clar com és que la gent, algunes persones, que no és cada dia, però alguna persona es pot equivocar a l'hora de teclejar la seva matrícula, doncs té tot el sentit del món que si una persona comet un error que no és fraudulent i paga el tíquet, doncs l'administració li hauria d'acceptar aquest error. A mi em sembla una cosa que no demana emoció, no demana discussió, no demana res, només demana sentit comú. Per què vam portar aquesta moció? Doncs, ho ha dit el senyor Rodríguez, no té res a veure amb la llei ja ens acompanya, però això és molt anterior a la llei i ve de quan jo era regidor de Seguretat Ciutadana, perquè em llegia les al·legacions que feia la ciutadania, cosa que em penso que és la nostra obligació. I em vaig trobar un dia una ciutadana que havia fet una al·legació perquè s'havia equivocat al teclejar la matrícula, es va equivocar amb un número. I va fer una al·legació, va rebre la multa, perquè la multa evidentment l'has de rebre perquè el sistema no té cap manera de detectar que tu t'has equivocat, però un cop li va arribar la multa va fer una al·legació, i fer una al·legació amb una multa ja sabem que vol dir perdre la bonificació, vol dir que aquesta persona estava convençuda que l'Ajuntament li acceptaria l'error. Doncs què és el que va passar? Que quan fa l'al·legació la instructora li denega, perquè la instructora, i aquí aniré perquè això és molt important, la instructora denega que allò fos un error. I aquí està la clau de tot l'assumpte, perquè si la instructora acceptés l'error ja no hi hauria tema. El tema està en quin és l'escrit que fa la instructora. I aquesta és la clau de tot, perquè per molta llei de l'error, per molt que ens hi posem, si el circuit municipal segueix sent que la instructora no accepta que l'error és un error, per molt que aprovem avui aquesta moció, no la tirarem endavant. No la tirarem endavant amb el sentit que demana aquesta moció. Tirarem endavant una moció que gairebé no servirà de res. Per què dic això? Doncs perquè fa 2 anys, com els dic, quan jo vaig veure això, vaig escriure un correu que l'he llegit alguna vegada en el ple, però el vull tornar a llegir perquè penso que és prou significatiu, que davant d'aquesta al·legació i la denegació d'aquesta al·legació, jo li vaig escriure a la instructora dient: no estic conforme amb aquesta denegació perquè el no conforme està motivat a l'entendre que la resposta a l'al·legació en cap cas considera l'error. Jo entenia que la instructora ha de considerar l'error. I és un error que és més evident. La interessada, dic, en aquell moment, no fa un pagament a un altre vehicle, sinó que comet un error al teclejar. I insisteixo, puc entendre la sanció, dic, però crec que cal explicar millor que tot i entendre l'error no podem acceptar l'al·legació per motius que siguin adients. Això és el que jo demanava que es tingués en compte. I també vaig afegir en aquest correu dient: voldria que es poguessin donar respostes més empàtiques, si més no més explicatives a la ciutadania que presenta al·legacions. I aquest és un dels casos. És més que evident que si una persona paga un tíquet de la zona blava per la matrícula 4682 en lloc de 4692, comet un error. No està pagant el tíquet per un altre vehicle. Llavors, la denegació de l'al·legació hauria de donar resposta, la que sigui, en aquest error. Què és el que passa? Que jo vaig demanar que hi hagués aquest canvi, ho vaig demanar a la comissió i van dir, perquè abans penso que ens carreguem, és que ens ho estem carregant tot, perquè els qui siguin es van reunir i van dir: calla, farem un altre, això ho redactarem diferent. Jo demano que hi hagi un redactat més empàtic, que s'accepti l'error, i diuen: mira, els hi proposo aquest redactat. I el 25 de setembre m'envien el que la comissió diu d'aquest redactat, i diu: amb les proves de documentació presentada per la persona interessada, la infracció denunciada no ha estat desvirtuada, ja que el justificant de pagament aportat no hi consta la matrícula del vehicle denunciat. Clar, no hi consta perquè hi ha un error. Aquí està el tema. I si no acceptem l'error, ja podem anar contestant sempre això. O sigui, la resposta torna a ser aquesta, La persona denunciada ha posat una altra matrícula. Llavors, el sentit comú diu: per què a sant de què una persona que aparca vol posar una altra matrícula? Quin sentit tindria? La persona que paga comet un error perquè està pagant. Però això no només ho dic jo, no només ho diu el Samuel, no només ho diu el José María. Això ho diu la jurisprudència des de fa molt de temps.
Jo vaig fer arribar en aquest Ajuntament totes les sentències, que són un munt de contenciosos administratius i del Tribunal Suprem i del Síndic de Greuges, totes i cada una de les sentències reconeixen l'error sempre i quan no sigui fraudulent. Per això dic, és que el sentit comú, només és aplicar el sentit comú, cosa que a l'administració costa molt, però és que era molt senzill aplicar aquest sentit comú. També vull agrair, ja que tinc una mica més de temps, que aquesta llei de l'error no només parla d'aquests errors, també parla de com ens hem de comunicar amb l'administració. I aquí vull fer un particular agraïment a un conseller, avui el Partit Socialista surt una mica reforçat, perquè he de reconèixer la virtut que ha tingut el conseller de Presidència, Albert Dalmau, amb el qui comparteixo alguna cosa, no moltes, però aquesta la comparteixo, de que intentar fer administracions més properes, intentar fer administracions menys burocràtiques, intentar fer administracions que parlin un llenguatge més empàtic amb la ciutadania, cosa que jo estic buscant en aquest Ajuntament des de fa 2 anys. També els dic que així m'ha anat, perquè la meva, enfrontament amb la policia m'ha costat el que m'ha costat, ja saben, després en parlarem d'això, però així m'ha anat. Per tant, demano, i estaria bé, que més enllà de qualsevol cosa, i també els he de dir, em sap greu que haguem de fer una moció perquè hi ha una llei que ens acompanya. Crec que aquest Ajuntament hagués pogut fer i s'hagués pogut penjar una medalla prou important, que era dir, sense llei i sense el que sigui, aplicarem el sentit comú i admetrem els errors i permetrem que la gent es pugui equivocar i la tractarem amb solidaritat i amb empatia, i si ve una persona aquí que s'ha equivocat, direm, escolti, perdoni, s'ha equivocat, però aquí no, s'ha equivocat, inclús li diem, no, és que no li diem que s'ha equivocat, diem, no, vostè ha fet una altra cosa que no té res a veure amb això, ha posat una altra matrícula, ni li estem acceptant el dret de que s'hagi equivocat, ni això acceptem. Per tant, caldria tenir un criteri polític que va més enllà del criteri de la instrucció. Ho ha parlat el meu company Samuel, quan alguns estàvem lluitant aquí perquè reconegués l'error, aquest Ajuntament va fer una cosa molt terrible al meu punt de vista, que és penjar aquestes enganxines que diuen, ull, encara que s'estigui treballant la llei de l'error, aquest Ajuntament, si vostè s'equivoca, el sancionarem. Ens és igual que presenti al·legacions, el sancionarem sí o sí. On s'és vist això? On s'és vist? On s'és vist que li diguem a un ciutadà que s'ha equivocat, vostè ni presenti al·legacions, ni se li passi pel cap presentar una al·legació, perquè li cascarem els 200 euros o els 100. És insòlit. És insòlit perquè del que estem parlant és d'aplicar el sentit comú, i ja els dic, el sentit comú no caldria haver portat aquesta moció aquí. Em quedo també amb les paraules diria que era el president de la comissió, el senyor Carreira, que ens va dir a la comissió, quan vam parlar d'aquest tema i quan ens van fer canviar a l'acord, perquè l'acord és veritat que parlava molt d'un cas molt concret, que era, parlava de la zona blava en concret, es va modificar. De fet, si ho recorden, a la pròpia comissió hi vam portar un acord alternatiu. Ja el portàvem preparat, perquè vam dir aquesta moció igual ens la tomben per aquest tema, portem l'acord alternatiu. És igual, hem trigat un mes més, però en aquella comissió el senyor Carreira, i això ho diu l'acte, no estic llegint l'acte d'aquella comissió, diu que la proposta li sembla genial en el fons i diu, crec que tots la compartim, però com l'informe del secretari és contrari, doncs votarem en contra. Però quan canviïn aquesta modificació i el secretari l'accepten, votarem tots a favor. Em quedo amb això, em quedo amb aquesta voluntat de que entenc que el regidor Carreira entenia, no només ell, a mi m'han fet arribar altres regidors de l'equip de govern que entenen perfectament la voluntat d'aquesta moció, que no és altra que aplicar una cosa tan senzilla com és el sentit comú a l'administració i de l'administració en relació amb els seus administrats. Quan tots els partits polítics que estem aquí presents parlem, i això també ho deia el senyor Paniello, parlem de fer administracions més properes al ciutadà i més empàtiques, entre d'altres coses estem parlant d'això. Estem parlant d'acceptar que l'administrat pot equivocar-se. Pot equivocar-se. Té tot el dret del món a equivocar-se. I també ho deia el senyor Rodríguez, i qualsevol ciutadà d'Olesa ho pot veure, que a vegades amb les màquines de zona blava, depèn com et doni el sol, els vidres estan trencats, pot ser que tu no vegis exactament aquella lletra, pot ser que t'equivoquis, pot ser perfectament que t'equivoquis. I llavors el que és insòlit és que davant d'aquesta equivocació, en lloc de dir-li, miri, li entenem l'error, li compensarem l'error, aquí li estem dient, li cascarem 100 euros de multa.
ni s'acudeixi a presentar l'al·legació. Crec que immediatament aquestes enganxines s'haurien de treure, que un cop al ple, espero que aprovi aquesta moció, que no podria ser d'una altra manera, un cop l'aprovi es trengui les enganxines i sobretot, el que prego és que s'intenti canviar, o sigui que si aquest ple ho aprova tindrà una justificació molt gran, que s'intenti canviar el criteri de la instrucció. Ens va dir el regidor, em sap greu avui, li desitjo una recuperació rapidíssima, que el regidor de Seguretat Ciutadana no hi és. En el ple, en un dels plens que jo vaig insistir en aquest tema, ens va dir que tot i que compartia ell aquest criteri, i el va compartir, no aniria en contra del criteri de la instrucció. Això es va dir en el ple. Si no es va en contra del criteri de la instrucció, no hi ha res a fer. Llavors el que demano és que el criteri polític, que per alguna cosa hem vingut i alguns han guanyat les eleccions i alguns no, que la política d'alguna manera estigui per sobre de segons quins criteris, perquè quan la instrucció diu no comparteixo això, no estic d'acord amb l'error, si això no ho comparteix no hi haurà res a fer. Perquè, insisteixo, el que diu la instrucció és el justificant de pagament aportat no hi consta la matrícula del vehicle. Diu això. I mentre segueixi dient això, no acceptarem mai l'error. Per tant, espero que aquesta moció s'aprovi amb 20 vots i que aquests 20 vots siguin la força, l'essència, la sàlvia necessària perquè algú pugui anar i dir, escolti'm, a partir d'ara aquest Ajuntament accepta els errors de la ciutadania amb la seva relació amb l'administració. I si tenen cap dubte, m'agrada poder dir això, si tenen cap dubte jo els hi contestaré, feia molt temps que no ho podia dir, doncs avui als ponents de la moció els hi contestarem aquests dubtes. Gràcies. A veure, aquesta moció avui ens parla sobretot d'una llei que és la llei 9/2025 de 13 de novembre de modificació de la llei 26/2010 de règim jurídic i de procediment de les administracions públiques de Catalunya. Una llei que va ser publicada al BOP el 14 de novembre i que va entrar en vigor el passat 15 de novembre d'aquest any, del 2025, i que per tant genera un abans i un després des del punt de vista jurídic i legal en la relació que hi ha entre l'administració i la ciutadania. Aquesta llei, que és una llei important i que jo com a alcalde celebro que el Parlament de Catalunya l'hagi tramitada, l'hagi tirada endavant i des d'aquí també felicito a tots els que han tingut alguna cosa a veure amb aquesta llei perquè crec que les persones, els polítics, la ciutadania que creiem fermament en el sector públic també hem de ser capaços de generar un sector públic que sigui eficient, eficaç, que generi confiança entre la ciutadania i aquest sector públic, i si no som capaços de fer això, alguns que volen desmantellar-lo tindran cada vegada més raons. Per tant, com a fem defensor d'allò públic, celebro molt aquesta llei, una llei feta, a més, al meu Parlament, al Parlament de Catalunya, i que és una llei que feia molts anys que era necessària. Aquesta llei té segurament 3 potes molt importants. La primera és el dret a una atenció adequada i té tot a veure amb la qüestió de la cita prèvia. Aquesta llei deixa clar la prohibició expressa d'imposar l'obligació de demanar cita prèvia per accedir als serveis presencials de l'administració. La cita prèvia no pot ser obligatòria en cap cas i només es pot establir per a millorar els serveis d'atenció presencial. Aquesta és una qüestió important, una qüestió que posa sobre la taula l'accés desigual a les cites prèvies per part de diversos col·lectius de la ciutadania i, per tant, en paraules clares, no podem posar difícil en aquells ciutadans que tenen dificultats per demanar una cita prèvia a través d'internet, a través de cita electrònica i, per tant, hem de garantir que quan el ciutadà s'acosta a les administracions, en aquest cas l'Ajuntament, trobi sempre una via per poder tramitar tot allò que d'altra banda l'administració l'obliga a tramitar. Per tant, aquesta és una qüestió molt important. És veritat que durant la pandèmia les administracions vam haver de fer un esforç molt important per poder mantenir una conversa digital per mitjans que no eren el presencial amb la ciutadania, però que això en cap cas pot suposar que no tornem a incorporar elements que són fonamentals. Que jo, com a ciutadà, vingui a l'Ajuntament, o me'n vagi a la Diputació, o me'n vagi a la Generalitat, i a mi algú m'atengui. Això és important i els hi garanteixo que des de l'Ajuntament estem treballant des de fa temps perquè ningú aquí a la cita prèvia no tingui una atenció directa encara que no tingui cita prèvia. Fem conviure els dos models perquè entenem que això és eficient i estem en contínua millora, perquè és evident que només mirant si som eficients o no som capaços de millorar això.
En segon lloc, és important també el dret a una bona administració. Això és la modificació de l'article 22 i que parla d'una cosa important, que és la claredat i la comprensibilitat del llenguatge administratiu. Les administracions ens hem de fer entendre. I a vegades rebem comunicacions i notificacions per part de l'administració que són molt difícils d'entendre i que generen més desconcert o algunes vegades fins i tot un cert ensurt a la ciutadania, no? Perquè costa d'entendre què li està demanant l'Ajuntament o què li està demanant la Generalitat i per tant genera una certa indefensió. Crec que aquesta, i això els hi dic com a alcalde i també com a persona que ha estat formant part d'un cos tècnic de l'administració també, crec que és un deure pendent. Un deure pendent important i aquí hi ha moltíssima feina a fer i un ho constata també quan entra dins de l'administració utilitzant el càrrec que utilitzi. Mai hi ha voluntat, evidentment, dels professionals públics a no fer-se entendre, sinó que hi ha tota una dinàmica de molts anys que sovint costa de revertir. Per tant, crec que aquí tenim l'oportunitat de fer bona feina. I val a dir que, evidentment, aquesta feina porta fent-se des de fa molt de temps i aquesta llei l'únic que fa és subratllar que aquesta tasca és important. Aquí també hi ha tota la qüestió de la tramitació unificada dels procediments, de la prestació proactiva, qüestions que des de l'Ajuntament estem treballant i que tenen molt marge de millora. I finalment arribem també a una de les qüestions que aquesta moció volia posar sobre la taula, que era el principi de confiança i dret a rectificar errors. Aquesta és l'edició de l'article 22 bis i que per tant reconeix sobretot el dret a rectificar i l'absència de sancions per errors no fraudulents. La llei també conté altres elements importants, tota la part de serveis proactius i personalitzats, els principis generals d'actuació i també la protecció de prestacions de necessitats especials. Bé, alguns ponents han comentat que la moció que presentaven era una moció innecessària i aquest és el punt de vista que tenim com a govern. Considerem que aquesta moció és innecessària perquè des de l'aprovació de la llei és una moció que no té cap mena de funció ni d'utilitat. La llei està evidentment per sobre de qualsevol moció i per tant el que farà aquest Ajuntament i els seus treballadors públics, com no pot ser de cap altra manera, és aplicar la llei. Per això li vam demanar al regidor d'Olesa Oberta, jo el vaig trucar i li vaig fer la proposta i li vaig comentar que aquesta llei canviava el paradigma, que estàvem amb un abans i un després i que algunes de les qüestions que preocupaven el regidor quedaven solventades del tot amb aquest nou marc legal que oferien als treballadors municipals i en aquest cas també a la instrucció noves eines i nous marcs legals per poder interpretar la llei. Què és la funció de la instrucció? La instrucció té la funció d'interpretar i l'obligació d'interpretar la llei. I és una funció que només és part de la instrucció. La instrucció, amb aquesta nova normativa, evidentment té molts més elements per poder interpretar la llei d'una altra manera. I aquest és el sentit d'executar aquesta llei. Si això depengués d'una moció, no hi hagués hagut gent treballant per redactar una normativa com aquesta. Aquesta llei feia molta falta, perquè genera un marc legal que fins ara no existia. I per tant, des del nostre punt de vista, aquesta és una moció innecessària. D'altra banda, també entenem que és una moció incompleta. Sí, si em deixen acabar, jo acabaré, utilitzaré el torn d'alcalde i permeti'm allargar-me, estic utilitzant també el torn de la resta del govern. Faig un breu aclariment i acabo. Aquesta moció també està incompleta, perquè és una moció que no té en compte tota la resta de supòsits que poden ser part d'errors no fraudulents, que són molts més que els de la zona blava. I finalment, i a la segona part seguiré, entenem i veiem des d'aquesta defensa que han fet que aquesta moció sembla que pretengui més generar una alteritat entre els regidors que defensen la ciutadania i els regidors que no defensen la ciutadania, quan aquesta és una qüestió completament falsa. Tots aquí, els 21, volem que els errors no fraudulents siguin reconeguts i entenc que els regidors que han exercit tants anys de responsabilitats de govern també saben com funciona l'administració. I és, diguem així, és estrany o és contradictori que el regidor, segurament que ha signat més sancions per errors no fraudulents, avui presenta una moció demanant que la cosa canviï. La cosa no és tan senzilla i el regidor Martínez ho sap perfectament. La instrucció és qui interpreta la normativa i és veritat que el regidor que té la competència pot demanar un informe contrari que era impossible i que això segurament el regidor ho sap perquè si no entenc que l'hagués demanat o hagués proposat la presentació de la moció quan estava a govern per poder de cop que una moció canviés aquesta situació. El regidor sap perfectament que aquesta moció no ho canviava i sap perfectament que no hi havia un informe jurídic alternatiu que pogués d'alguna manera
contradir el que deia la instrucció. El que necessitàvem eren lleis que defensessin la ciutadania i aquesta és una llei que defensa la ciutadania. Per tant, aquesta llei canvia completament el paradigma i confiem del tot que a partir d'ara la instrucció, en el cas de la zona blava que comenta la moció, doncs canviarà completament de sentit. I afegeixo només una cosa. Aquests cartells que vostè ha criticat tant eren cartells que es van posar justament per evitar que la ciutadania a l'hora de presentar al·legacions es trobés amb un recàrrec, perquè el criteri de la instrucció era molt clar, era un criteri que deia clarament que un error no fraudulent era un error que la instrucció no reconeixeria perquè li faltava marc jurídic i per tant el que no volíem era que això generés un recàrrec en aquells ciutadans que amb tota la raó volguessin presentar al·legacions perquè el seu error era un error no fraudulent i que es trobessin no només amb una negativa de les al·legacions sinó també amb un recàrrec. Per tant, més que ningú, la gent que ha estat a l'equip de govern ha de celebrar, doncs, tant si són ara com si eren abans, l'aprovació d'aquesta llei que és una llei que del tot beneficia la ciutadania. Jo li puc assegurar, senyor Martínez, que tot i que no ho cregui, segurament té més qüestions en comú amb el conseller i company del Maó de les que vostè mateix es pensa, però bueno, això en tot cas és anecdòtic. Mireu, a aquest grup municipal li agrada ser pràctic i útil. I crec que això ens hem basat durant tot aquest mandat, la part de l'anterior, i com a mínim des de que servidor i regidor d'aquest Ajuntament. Malauradament, la moció que avui presenten els dos grups municipals i el regidor no escrit, tot i estar evidentment d'acord amb el sentit de la moció i amb el contingut de la moció, malauradament és paper mullat. Vostè mateix ho ha dit, regidor, és paper mullat. I és paper mullat no perquè hi hagi una llei que ens obligui, no perquè hi hagi una llei que ja una mica vagi encaminada al sentit d'aquesta moció, sinó que és paper mullat perquè al final tot això que estem avui debatint, al final l'última ràtio de tot això és el criteri interpretatiu d'un funcionari. El criteri interpretatiu d'un funcionari que a més té aquesta prerrogativa dintre del seu propi, de la seva pròpia configuració jurídica del que ha de ser un funcionari públic. Perquè si no, aleshores entraríem en les dinàmiques polítiques de contradir la paraula d'un funcionari. Què pot fer la política? Per això, la política el que pot fer no és buscar subterfugis per contrarrestar aquest criteri interpretatiu que estarà i que està i sempre està i que a més, siguem conscients que contra més pretenguis anar per la porta de darrere a intentar canviar criteris interpretatius d'un funcionari públic, doncs més traves encara hi posaran. Perquè al final, si un està entrant en terrenys que no li pertoquen, doncs bueno, s'entra on no toca, no? Crec que ningú se li escapa com a dia d'avui, fa uns dies hem vist com s'han fet servir criteris interpretatius jurídics sobre un tema que encara no ha sortit una sentència amb una condemna a una persona a la qual encara no sabem per què se la condemna. Amb tot això el que vull dir és que al final, si nosaltres considerem que hi ha un criteri interpretatiu que no s'està aplicant adequadament pel que és el dia a dia de la ciutadania, el que hem de fer és aplicar polítiques públiques que facin que aquest criteri interpretatiu s'acoti. Però no pas anar a fer una moció que, sincerament, si nosaltres estem d'acord amb aquesta moció, però creiem que és paper mullat i en aquest sentit doncs, ens costa definir el sentit de vot perquè estan d'acord amb ella, votar papers mullats, ja hem vist el que costa en aquest Ajuntament aplicar les mocions. Som tots plenament conscients del que costa en aquest Ajuntament aplicar aquestes mocions. Si al final el criteri és punitiu i seguirà sent punitiu. Si el criteri no és un altre que el punitiu, seguirà sent punitiu. Per tant, al final, podent estar d'acord o no podent estar d'acord amb aquesta moció, el que des de l'oposició li demanem a aquest equip de govern és apliquin les mesures adequades perquè els criteris interpretatius no vagin en contra dels errors que qualsevol persona com a ésser humà pot cometre. I això sí que es pot fer. Però fer mocions per intentar canviar criteris interpretatius per la porta del darrere l'únic que ens farà és que l'administració vagi més lenta y pitjor. Parafraseando un programa de televisión, el alcalde les ha explicado sus opiniones, ahora les contaremos la verdad. La verdad es que hay una etiqueta
que dice algo que es totalmente falso. Después de la ley y es antes. Y avisa de manera importante además a la ciudadanía. Els errors en la matrícula serán objeto de sanción. Aquí ya está predisponiendo cuál tiene que ser el objeto o la mirada del instructor o la instructora, porque ya que hay un mandamiento que viene en todos esos tótems de pago de la zona azul que ha de ser por fuerza sancionado, dice, no, les estamos advirtiendo que por favor no hagan alegaciones porque aquí en el Ayuntamiento de Olesa sancionamos sí o sí. Otros instructores o otras instructoras de otros ayuntamientos han encontrado suficiente acogimiento jurídico para interpretarlo de otra manera. Aquí no ha sido así. El informe de secretaría decía que la máxima autoridad que puede, a través de un informe contradictorio, decidir, oye, pues mira, he visto el informe de la instructora, es el alcalde o el regidor delegado. Y fíjate si es, o fíjense si es tan competente este órgano que es el pleno del ayuntamiento, que mañana mismo podemos decidir pintar la zona azul de blanca y que se acabe, una vez que se acabe la concesión, que se acabe la zona azul. O sea, fíjese, y me apena que no haya leído el nuevo redactado, porque ha dicho, no, es que esta moción es muy concreta, solo habla de la zona azul. Bueno, pues el acuerdo primero dice, insta al Ayuntament a que busqui la fórmula jurídica més adient de manera que els errors no fraudulents comesos per la ciutadania en la seva relació amb l'administració no siguin sancionats. Hombre, no sé dónde ha visto usted las palabras zona y azul. Yo creo que es más amplio lo que se está buscando. Y aquí sí que voy a hacer dos ruegos. Primero, que quiten esas pegatinas que han sido falsas en su comunicado y han sido más una amenaza, por mucho que el regidor Jordi Parén dijese que era un aviso que amenazaba. Que quiten estas pegatinas porque son falsas, antes y ahora. Y después que se atrevan, que sean valientes, todo el equipo de gobierno, a votar favorablemente a la moción, porque Olesa Oberta en Comú Podem sí que admite los errores no fraudulentos. Y si este equipo de gobierno se ha equivocado de manera no fraudulenta, nosotros admitiremos con mucho gusto que rectifiquen su posición en contra de la ciudadanía i voten favorablement a aquesta moció. Gràcies. Algunes consideracions pel que fa a la moció. Jo quan he parlat de que no calia la moció he explicat el per què entenia que no calia, perquè s'hagués pogut aplicar per sentit comú des de fa molt temps, però que no calia no vol dir que sigui paper mullat, és molt diferent. No considero que sigui paper mullat perquè entenc que aquesta moció, si fos votada, penso i m'agradaria, per 21 regidors o per 20 regidors, li dona una força, o sigui, acumula a el que ens diu la llei la força de que el ple diu, amb els vots que siguin, donem resposta i donem sortida a aquesta reivindicació tan sentida com és que s'accepti l'error. També ens ha dit l'alcalde que ara ja tenim el marc legal, i jo li vull recordar que el marc legal ja existia, el que no el fèiem servir, perquè totes les sentències que hi ha, i n'hi ha moltíssimes, configuren un marc legal. Ja hi havia jurisprudència pel que feia l'error, en concret de les zones blaves. El contenciós administratiu, la majoria de sentències que hi ha del contenciós administratiu diuen que si es pot demostrar i no hi ha dolo, i no hi ha un ús fraudulent, si no hi ha frau, l'administració no pot cobrar dues vegades pel mateix fet i no pot cobrar per un tíquet i una multa. Això no ho pot fer. I també diu el contenciós administratiu que aquelles persones que s'equivoquen i poden adjuntar el tíquet conforme s'han equivocat, l'administració no es pot multar. El marc legal ja hi era. Aquesta llei no només ens parla d'aquest marc legal, no només ens parla de l'error de la multa, que jo volia anar molt a l'error de la multa. Aquesta llei va molt més enllà. Això ens ho ha explicat l'alcalde perquè dels 6 minuts, com qui diu, se n'ha dedicat 5 a explicar la llei, però no calia aquests 5 minuts. Ja sabem que la llei diu el que diu i que intentarem tenir una administració més propera. Aquesta moció el que buscava, per bé que busca els mecanismes que tingui l'Ajuntament per intentar fer-ho millor, el que busca és intentar apropar-se al ciutadà que s'equivoca en una cosa molt concreta.
Això és el que busca aquesta moció. No una certa retòrica que s'ha passat, jo penso, diria, en el seu discurs, l'alcalde, s'ha allunyat de la ciutadania. Era més fàcil, penso, acostar-se a la ciutadania i dir, escolti, entenem el seu error, entenc això de la zona blava, intentarem buscar la solució en aquest tema. Aquest és el motiu i aquesta és la idea bàsica de la moció. I la moció parla del que parla, però a l'exposició de motius dedica molt de temps a parlar d'una cosa que és el que jo dic que no calia si s'hagués aplicat el sentit comú. Un sentit comú, d'altra banda, que estic convençut, per lo que va dir també el regidor Carrera a la comissió, que compartim tots i totes en aquest ple, que tots entenem, tots entenem que quan algú s'equivoca doncs té dret a aquesta rectificació. Té dret. I aquest dret és el que portem avui aquí. A veure si acceptem aquest dret més enllà de les instruccions. I entenc que l'Ajuntament i l'equip de govern i el regidor té molta més força perquè no només ho dirà la llei, sinó que ho dirà el ple, l'aprovació en el ple dels vots que tingui aquesta moció. I aquesta és la força que hauria de tenir aquesta moció, per això no està en paper mullat. O sigui, puc entendre que la llei ja pot recollir això, però per bé que la llei ho recolleixi, molts cops hem aprovat aquí mocions que hi ha moltes lleis que també recolzen. En podríem fer, els hi podem dir unes quantes. El que passa és que, per bé que hi hagi lleis que recolzen coses, les mocions intenten donar-li una mica més de força. I a més ens ha permès un debat prou interessant, al meu entendre, el portar-ho a moció. Si al final hem de dir, les mocions aquí, no en portem cap moció, si la llei ho regula ja no fem mocions, també em sembla absurd perquè és hurtar els regidors i regidores de debats que són molt propers a la ciutadania. I l'error és un debat absolutament proper a la ciutadania i no tenim per què no fer-lo. I crec que, no sé si, com encara ens queden 6 minuts, els meus companys de... doncs el senyor Paniello acabarà, suposo. Bueno, jo crec que si tots estem d'acord, per lo que sembla, crec que hauria imperar el que és deixar la política una mica de banda, posant-se més al costat de les persones i del sentit comú, que crec que és el que tenen de tindre. Però bueno, el senyor alcalde m'ha decebut. M'ha decebut perquè se salta tot. Se salta la normativa, se salta el ROM, se salta tot, i l'alcalde m'ha fet pensar en temps d'abans de dictadura, no sé, perquè, o de pati de col·legi, perquè semblava que es poden fer les coses d'aquesta manera. Sisplau, demano que tots, ja que em va demanar el seu dia que em rectifiqués i que em disculpés, m'agradaria que fes el mateix i que, sisplau, repensés el que sembla ser que estan dient de que aquesta moció no té per què. Moltes gràcies. El que ens interessa a tots és poder fer una instrucció que millori la vida dels ciutadans i que permeti als ciutadans, per fi, tenir aquest reconeixement. I això no ho fa possible la moció d'avui, com els han comentat altres membres del consistori, que és paper mullat, i vostès ho saben, això ho fa possible l'aplicació d'aquesta llei. I sap greu perquè sembla que en un tema tan important i que preocupa tant a la ciutadania, sembla que hi hagi més interès en batallar qüestions individuals d'alguns dels ponents i que altres s'hi prestin, que no a parlar de veritat del que importa, que és que la ciutadania pugui veure reconegut el seu dret a cometre errors i que és el que ens interessa a tots els que estem aquí. Els que hi han estat abans durant molts anys i no han tingut capacitat de canviar-ho, i els que hi estem ara i tenim molta voluntat de canviar-ho. Per tant, crec que aquest és el resum del que volia comentar abans, i amb això he esgotat el meu torn i li dono pas al senyor Fernández. Perdoni'm, una cosa més, que ara he pensat. Els cartells, òbviament, es retiraran, perquè amb aquest canvi de normativa aquests cartells ja no tenen sentit. I per molt que vostès vulguin demonitzar aquests cartells el que reconeixien davant de la ciutadania és que el criteri de la persona funcionària responsable d'instruir era claríssim i per tant el que volíem nosaltres era facilitar a la ciutadania que davant d'aquest criteri no es trobés, diguem-ne, amb el problema de fer unes al·legacions que malauradament durant els darrers anys no s'han pogut tenir en compte. Amb aquest canvi de normativa creiem, esperem, confiem en que es puguin tenir en compte i que per tant millorem la vida de les persones, que és el que compta. Jo, si algú
si creiem de debò que el vot favorable de 20 persones en aquesta casa consistorial farà canviar el criteri interpretatiu d'un funcionari, crec que estem equivocats. Entenc que no és aquest l'esperit d'aquesta frase, però al final hem de tenir present la realitat, que a més pot acabar suposant una amenaça de coses que no són, però malauradament no passarà, perquè a més, com hem dit en més d'una ocasió, i en aquest cas sí que el govern i com a mínim aquesta part de l'oposició doncs no ens hi entenem, els criteris a l'hora d'aplicar polítiques públiques molts cops no són les que nosaltres considerem que han de ser, i en aquest cas és una d'elles. I ja està, i això només es soluciona canviant de govern, però mentrestant doncs, governa qui governa i ho hem d'acceptar, i no passa absolutament res. Seguirem batallant i seguirem criticant-ho. Al final, quan parlem de paper mullat, no deixa de ser una manera de parlar. Evidentment, plantejar mocions i plantejar propostes polítiques en aquesta casa consistorial ha de ser la nostra raó de ser i és la nostra feina. Però més enllà d'això, crec que, i aquest cas és un cas molt especial i molt específic, pensem en quines polítiques públiques podem fer tant des del govern com des de l'oposició, des de l'Ajuntament, en definitiva, per evitar que els criteris interpretatius siguin un problema per la ciutadania. Aquesta ha de ser la nostra feina. I en aquest cas concret doncs, pensem com podem fer i què podem fer per minimitzar que a l'hora de teclejar una matrícula es converteixi en un problema per a aquest ciutadà o aquesta ciutadana de peu. Perquè al final, si l'instructor o la instructora de torn considera que hi ha una mala fe, al final no perdem de vista que el funcionari o funcionària té presumpció de veracitat, amb la qual cosa ja d'entrada el ciutadà perd. Per tant, pensem quines polítiques públiques podem fer en aquest sentit per poder minimitzar aquests riscos. Aquests riscos que d'altra banda són una garantia pel bon funcionament de l'administració pública, no ho oblidem, perquè això també ho hem d'explicar. Quan hi ha abusos es persegueixen, però els abusos i els criteris interpretatius són qüestions diferents. Si alguna persona vol saber la definició de cinisme, pot veure la intervenció de l'alcalde dels últims 3 minuts. Parlar de que s'estava defensant a la gent mitjançant aquest cartell és un exercici de cinisme, perquè també se li podria haver dit a la gent que després de les al·legacions està la via jurídica, i segons la jurisprudència hagués guanyat el cas, l'Ajuntament li hagués tingut que tornar el diner i potser hauria pagat les costes del judici. El que s'estava fent era evitar que la gent fes l'ús del seu dret de defensa. Bé, pel que fa a la qüestió de fons, que és el tema de la llei de l'error, d'apropar a la ciutadania, a l'administració, de fer que els errors humans doncs, no siguin punibles, és un tema que evidentment doncs, hi estem a favor, tant a favor que el nostre grup parlamentari al Parlament va aportar esmenes en la tramitació d'aquesta llei i va votar favorablement. Sí que és cert que entenem que aquesta moció s'entra abans de que s'aprovés i entrés en vigor aquesta llei, per tant doncs, entenem que hi ha aquesta mica de delay, que sí que l'alcalde comentava que havíem demanat que es retirés, i és perquè nosaltres entenem que en el moment en què hi ha una nova legalitat, doncs al final la intenció del legislador s'ha d'aplicar a cadascun dels llocs on toca aplicar, en aquest cas doncs aquí a Olesa també, però sí que entenem que aquesta moció que intervé en aquesta qüestió ja hi ha aquesta nova llei que la regula. Per tant, com dic, en el tema de la qüestió de fons, doncs evidentment hi estem a favor, però el tema d'això, d'entrar-hi d'aquesta manera i dir com han de ser els criteris, com comentava abans el regidor Fernández, a un funcionari quins han de ser els criteris que ja li marca la llei, doncs una moció en aquest cas creiem que no hi aporta res, i per tot això, perquè com dic, a la qüestió de fons sí que ja estem a favor, ens abstindrem. Esquerra Republicana va fer aquesta proposta de llei conjuntament amb d'altres partits del Parlament.
es va aprovar el dia 5, efectiva el dia 15 d'aquest mes. Per tant, Esquerra Republicana respectarà el que marca la llei, que és el que realment hem aprovat al Parlament, i en aquest cas ens abstindrem en aquesta moció. Des del bloc compartim l'esperit de la moció perquè creiem que l'administració ha de ser humana, propera i basada en la confiança amb la ciutadania. I és evident que equivocar-se no pot ser un delicte ni una font de sancions injustes. Ara bé, també és cert que això que demana la moció ja està recollit a la llei que estàvem parlant, la 9/2025, la nova llei del dret a l'error, que obliga totes les administracions, també l'Ajuntament d'Olesa, a no penalitzar errors no fraudulents. Per tant, el que diu la llei ja ens vincula i l'Ajuntament ha de garantir-ho. No cal que fem una segona declaració de principis que no afegeixen cap obligació nova si el marc legal actual ja ho assegura. Per això, el bloc ens abstenim, perquè compartim el fons, però entenem que la millor manera d'avançar és implementar la llei amb rigor. Nosaltres, evidentment, tot el que sigui anar en favor de fer-li la vida el més fàcil possible a la ciutadania hi estarem, però no podem perdre de vista doncs, que votar favorablement aquesta moció serà que quedi aturada en un calaix i perduda, perquè al final, si les polítiques públiques que aplica el govern municipal no van en sintonia amb el que ha de ser una política de proximitat adequada i que garanteixi de debò el dret a l'error, el dret a la rectificació en l'error, el criteri interpretatiu que puguin tenir un funcionari públic encara es veurà més reforçat. En aquest sentit, nosaltres sí que en això doncs, amb el govern municipal ja ho hem dit en més d'una ocasió, creiem que segons quines polítiques que pren en consideració no són les adequades i reforça doncs, aquests criteris interpretatius que molts cops els funcionaris públics poden adoptar o no. Tampoc, evidentment, votarem contràriament d'una moció que creiem que el seu fons doncs, és l'adequat, però malauradament mentre hi hagi govern municipal serà, des del nostre punt de vista serà impossible que hi hagi una aplicació coherent i correcta. La solució és la que és. La solució és la que és i efectivament ve per un canvi de govern que no succeirà, evidentment, i com que no succeirà, doncs el grup municipal socialista s'abstindrà en aquesta votació. Passem doncs a torn de votacions. Vots a favor? Regidor no adscrit, Ciutadans, Olesa Oberta i Partit Popular. Abstencions? Junts per Olesa, Esquerra, Bloc i Partit dels Socialistes. Els vots que s'han emesos han sigut, salvo error, 4 a favor, 4 vots a favor i 16 abstencions. És correcte. Per tant, entenc, si no m'equivoco, que queda aprovada la moció. Gràcies. Per majoria relativa. Gràcies.